Vale, podem provar l'OF i tot? O sigui, el LIT... En principi tot. Vale, podem provar el LIT? Tenen per la 1 o per la 2? Tot, seguit? Per la 1 diuen. Vale, per la 1. I em poden posar aquí o allà el plano que estem fent per mirar-ho? El plasma d'esports. Aquí, vale, perfecte. Endavant. Esports està plató. No ho fem, eh? No fem l'OF aquell, no. El diòxid de nitrogen que emeten... Un segon, eh? Els vehicles dièsel... No, això és l'OF. Vale, va, doncs el videowall. El que proposen els experts per abaixar aquests nivells és reduir un 30% la circulació de vehicles. Barcelona és la ciutat europea amb un nombre més gran de turismes per quilòmetre quadrat, uns 6.000, quan a ciutats, altres ciutats com Madrid, Berlín o Amsterdam, aquesta proporció és molt inferior. Es veu molt clar, dels 6.000 de Barcelona als 1.000 d'Amsterdam. No me'n vaig? No queda bé? No cal? Vale. Doncs ja està. A veure, els alts nivells de diòxid de nitrogen a l'atmosfera no són un problema exclusiu de Barcelona, sinó que és comú a bona part de les grans ciutats europees. Nelga, no és contradictori, això? O sigui, a veure, aquí diem que el que proposen els experts és baixar aquest tipus, reduir 30%. Barcelona és la ciutat, reduir un 30% la circulació de vehicles. Barcelona és la ciutat europea amb un nombre més gran de turismes per quilòmetre quadrat. Llavors diem, els nivells... Sí. Els nivells de diòxid de nitrogen no són un problema, sinó que és comú a bona part. No, en qualsevol cas diuen... Ara bé... Eh? No... Ara bé, el problema... O sigui, com dient... Ara bé, sigui quina sigui la proporció de trànsit, saps què et vull dir? O sigui quina sigui... El diòxid de nitrogen que emeten els vehicles dièsel és un dels principals contaminants al centre de Barcelona, tant que bona part de l'Eixample supera àmpliament els nivells acceptables que fixa la Unió Europea. I què diuen els experts? Doncs proposen que per abaixar aquests nivells es redueixi un 30% la circulació de vehicles, el trànsit de vehicles. Barcelona és la ciutat europea amb un nombre més gran de turismes per quilòmetre quadrat, uns 6.000, quan a ciutats com Madrid, Barcelona o Amsterdam aquesta proporció és molt inferior. Es veu clarament en aquesta gràfica. Ara bé, sigui com sigui, la concentració de cotxes, totes les grans ciutats europees pateixen el diòxid de nitrogen a l'atmosfera.